Durant el 2021, 201 entitats catalanes han obtingut 193,9 milions d'euros procedents del programa Horizon Europe per dur a terme projectes d'innovació, recerca i salut. El nostre centre ha actualitzat recentment la visió, la missió de la institució i el que hem fet és molt simple. Ens hem emmirallat amb el Pacte Verd Europeu, aquesta gran política per l'any 2030-2050 sobre com ens hem d'adaptar al canvi climàtic, com hem de gestionar el medi natural, els boscos, el territori, com hem de fer una nova economia que desvinculi l'ús massiu de recursos d'un creixement intel·ligent. Tot això com s'ha de fer? En base a la ciència. I aquests programes públics de recerca com l'Horizon Europe, com LIFE, com Interreg, com PRIMA, són essencials per fer això, ens permeten vertebrar l'activitat de la nostra institució, com fem la nostra estratègia, i ens representen gairebé un 50% de tot el nostre pressupost i a la fi són una eina clau per les polítiques tant a nivell europeu, estatal o quan ja arriben a les regions. Bé, com a Cambra de Comerç de Girona, el fet de poder gestionar fons europeus per nosaltres tècnicament ens fa créixer moltíssim i, per tant, els professionals de la Cambra els permeten estar a l'avantguarda de manera tècnica per poder assessorar les diferents empreses de Girona. Nosaltres tenim diferents projectes, concretament el projecte de CCI Pineus-Med, que és un POCTEFA transfronterer amb la Cambra de Perpinyà, amb la Cambra de Girona, amb la Cambra de Lleida i amb la Cambra d'Occitaní i la Cambra d'Andorra, que ens permet d'alguna manera ajudar les empreses transfrontereres perquè puguin millorar la competitivitat i es puguin conèixer entre elles. Tenim també altres projectes, com per exemple l'Erasmus for Young Entrepreneurs, que és un projecte que permet als emprenedors treballar en una empresa ja consolidada i, per tant, també introduir-se en un mercat emergent. Per tant, el que nosaltres bàsicament aconseguim amb els fons europeus és que les nostres empreses siguin més competitives, fem xarxa i accelerem els negocis.